17 a la candidatura de la Menorca Talaiòtica Patrimoni Mundial, que es troba ja en la recta final per al seu possible nomenament. La inversió es destinarà principalment en la promoció exterior del patrimoni prehistòric de l'illa a través de l'exposició L'illa dels Talaiots, que demà tanca les seves portes a Madrid per viatjar després a Eivissa, Mallorca i Barcelona. Mentrestant, el Museu de Menorca, tancat des de principis de l'any passat, continuen les obres de condicionament. El Ministeri de Cultura ha confirmat el pressupost per al projecte de museïtzació. Darrere passa per la reobertura de l'exposició permanent. La referència eren 600.000, finalment serà superior i s'executarà.